Hem de parlar amb l'Emma. Tens raó. Emma! Vaig. Has pensat el que vols estudiar? Sí, mecànica. Mecànica. De cap manera. Has de ser infermera com ta mare. Per què? Perquè has d'estudiar el mateix que he estudiat jo. Però jo vull fer mecànica. Estic flipant. Com pot ser això? Ma mare m'ha dit que haig de fer infermeria, com ella. Però jo crec que tens que fer el que t'agrada. Esclar que sí. A més, si fas infermeria, ho faràs a disgust. Ja, Hauries de parlar amb ells. teniu raó. Bon dia. Et puc ajudar amb una cosa? Sí, mira, estic buscant un conjunt per sortir de festa aquesta nit. Aquí tinc el que estàs buscant. És perfecte! A veure, Girat. Però tu no et creus que baix així? Sortiré de festa amb la Carla i l'Andrea. Ah, no, o et canvies o no surts. Però si m'he comprat avui... Que et canvis, t'he dit. Val. Va, Paola! Què tardona? Però, i la teva roba? No te n'anaves a posar el que t'has comprat aquest matí? A l'Adri no li agradava. Ah. Va, doncs marxem. Espereu-ho, veureu. Buah, tia, com s'han passat amb la retallada? Sí. Si ja vas cobrar 1.200 ja només cobro 1.000. Però què dius? Si ja abans cobrava 900 i ara 700? Però com pot ser això, si els dos fem la mateixa feina? Marta Ramos? Sí, següent. Doncs digue'm. Bueno, venia perquè em fa molt mal al cap, tinc una mica de marejos i tinc mocs a la gola. Vale, doncs en principi tindries un constipat normal i corrent, però tot això té un cost. Llavors, en principi, pots calcular quan seria? Sí, uns 15 euros. Vale, doncs, en principi et sonem a agafar primer els diners i després et tenim el personal. Però jo no tinc diners. Si no tens diners, no podem fer res. Vinc per una entrevista de treball. Soc la Lucía. De acuerdo. Hola, bon dia. Bon dia. Y dime, ¿qué edad tienes? Tinc 26 anys. ¿Dónde naciste? Vinc del Marroc. Fa només un mes que estic aquí a Espanya. ¿Y tienes hijos, hijas? Tinc un fill. Vale, ¿me puedes decir qué estudios tienes, por favor? Tinc un grau universitari de màrqueting. I, sisplau, heu de donar-me aquesta feina, per favor. Fa poc que estic aquí i no tinc diners i tampoc tinc papers. Sisplau, necessito ajuda. Ostres, entenc la teva situació. Ho sento molt. Lucía, ens deixes un moment que anem a fora a parlar? Sí, Gràcies. anem. Ahora volvemos. I ara què faré? Necessito aquest treball, he de sortir endavant. I com mantindré el meu fill? Necessito aquesta feina. ¿Qué podemos hacer? No sé, crec que l'hauríem d'ajudar. La dona ho està passant malament. Pero ha dicho que no tiene papeles. Bueno, no li podem fer contracte, però li podem pagar poc. Sí, me parece buena idea, la verdad. Bueno, jo me'n vaig ja. Si hi ha alguna cosa em dius. Vale. Adéu. Adiós. Avui ha vingut un noi a casa i dient que es volia casar amb mi i els meus pares li van dir que sí. I jo no vull casar-me. Tranquil·la, no estàs sola. Nosaltres et podem ajudar. No vull viure així, vull estudiar, vull sentir-me bé amb mi mateixa. Però els meus pares no ho entenen i diuen que si no, no seré una bona esposa. Trucarem als teus pares, parlarem amb ells. I per què? De què t'agradaria estudiar? Sé que sembla una tonteria, però m'agradaria ser mecànica. Doncs podrem intentar-te buscar una beca perquè estudis. D'acord, moltes gràcies. Entre tots i totes podem combatre la discriminació contra les dones. Aquí i allà, perquè en zones de conflicte les situacions de discriminació empitjoren. Hola. Hola, bon dia. M'han dit que aquí em poden ajudar. A la meva empresa em paguen una misèria i només perquè no tinc papers. Sí, nosaltres el que fem des de l'associació
és donar-te un assessorament legal perquè tu et puguis defensar. Hola, bon dia. Hola, bon dia, què necessites? Tinc un problema. Hauria de veure el metge, però no tinc diners. Tranquil·la, no et preocupis, aquí t'oferim atenció sanitària gratuïta. També, si vols, et podem oferir una formació en salut sexual gratuïta. I quins horaris teniu? Ara t'ho diem. Sí, els dimarts de 4 a 6. Vale, perfecte. Sí. Associació Catalana per la Pau protegeix els drets de les dones refugiades.